Bon vespre. Bon vespre, estimada. Que no estàs bé? Sí, és que ens has... Manel, què hi fa aquí aquesta guitarra? Tu m'amagues qualque cosa. Uep, i jo som un thriller. Que? Me poses les banyes amb... amb en Tomeu Panya. No, no, no. Això no és el que sembla, t'ho puc explicar. I tu què hi fas dins l'armari? Plau, i a de fora bufardent que me fa sentir... No, no, per favor, no cantis. Tu estàs fatal. És que me fa un curs de guitarra. Ni quan ho vaig conèixer canvia tot. Manel, vaig... ara has tornat gay. És que... te volia escriure una cançó. Penso a pinjar en un sentiment... Però si a tu l'única cosa que te canten són els peus. I jo sí, te pots les banyes amb en Tomeu Panya. Perquè... perquè... ell me fa coses que jo no sé explicar. Em ferra molt fort que no sé mal. Que... no! Però Manel, que té ell que jo no tenc. Tenc un empadiu de voler salsejant. Basta! Jo me'n vaig. Ja se n'ha anat, la meva filla. Au, Tomeu, vine aquí, que jo sí que te faré cantar. Oh, oh, merciana. Què s'ha de fer per tenir sa sogra contenta?